ha sigut llarg. Han passat molts dies i n'hem parlat molt, però finalment en Comú Podem Tarragona decidia donar el no als pressupostos de l'Ajuntament de Tarragona i, per tant, aquests comptes no podran tirar endavant. I nosaltres, precisament, en volem parlar amb una de les protagonistes de tot aquest serial que hem viscut aquests dies, que és la consellera d'en Comú Podem Tarragona, la senyora Carla Aguilar. Molt bon dia, Carla. Molt bon dia. Primer de tot, com ho has viscut tot això? Com estàs? Jo estic bé i estem bé. Doncs ho hem viscut com una oportunitat, com una forma de treballar per la ciutat i de buscar que les coses doncs, puguin tirar endavant. Finalment hem vist que la via de pressupostos doncs, es tancava, però sí que seguim obertes cap a la via d'introduir les nostres mesures a través dels modificatius de crèdit. Com s'ha pres la decisió? Perquè no ha sigut gens fàcil. Hi va haver unes assemblees dels dos partits per separat, de Podem-Tarragona, de Tarragona en Comú, que cada partit va tenir una decisió diferent. Com es pren la decisió final? Doncs la decisió final es pren amb les persones representants de les diferents executives. És una decisió que és d'en Comú Podem, és una decisió conjunta i que per tant es pren en la seva coalició. No? És una decisió que ha sigut complexa perquè hi havia diferents qüestions a tenir en compte. Nosaltres des del principi ja vam dir que era important per nosaltres, després de la trajectòria que hem tingut de relació amb el govern actual, que es forma, no?, en un moment en què ens expulsen a nosaltres del govern i per tant es trenca aquell govern que va néixer amb aquesta legislatura, doncs ja des del principi nosaltres el que demanàvem també era una part de respecte, no? Una part de que hi hagués aquest reconeixement cap a l'altre, que creiem que és un element imprescindible en una negociació i un element imprescindible en una possibilitat d'acord. Uh-huh. I per aquesta banda doncs, també és per on hem trobat doncs, aquesta falta de respecte. Creiem que és una cosa que no és només una frase que tu escriguis en un paper, sinó que és una cosa que es practica, no? I durant aquesta segona part de les negociacions doncs, és la cosa que hem vist que ens ha fallat, no? Creiem que un govern ha de donar confiança cap a la ciutadania i això comença per donar confiança a les persones amb qui es relaciona directament, no? Les persones i els grups polítics en aquest cas o les entitats o amb tots els agents socials amb qui té aquesta relació. Per tant, creiem que aquesta banda doncs, és important també. Ara en parlarem més d'això, però abans perquè la gent ho entengui, perquè a vegades és una mica de complicat entendre com es prenen les decisions entre en Comú Podem Tarragona, perquè són dos partits, tot i que tinguin línies molt iguals, són dos partits diferents. És el primer cop, no?, que us passava això, perquè la decisió d'entrar al govern hi va haver unanimitat, els dos partits van decidir que sí, la decisió de sortir del govern quan hi va haver tota la problemàtica, els canvis de socis, també hi va haver unanimitat, i ara la decisió era el primer cop, no?, que us passava, que teníeu parets diferents? Sí, és una qüestió que entra dins de les possibilitats quan tens una coalició que la formen dos partits polítics que tenen capacitat pròpia, no? I que per tant doncs, poden tenir en un moment donat posicionaments diferents, igual que dins d'una assemblea podem trobar diferents posicionaments entre la militància. Aquesta decisió era complexa, ens trobava en un moment, doncs, com dic, d'un context complicat, per tant no era una decisió que d'entrada diguessis doncs, serà aquesta, no? La via. Crec que això també posa en evidència doncs, que som capaces de representar i de recollir diferents sensibilitats a dins de la ciutat, que som un espai que som ampli, que som fort i que tenim capacitat d'incidència sobre les polítiques públiques i sobre la línia que ha de seguir el govern municipal i sobre de quina manera volem construir la Tarragona del futur, no? Que al final sempre estem treballant per això. Llavors, doncs, bueno, era una situació que es podia donar, s'ha donat en aquest cas, i hem buscat mecanismes de generació de consens i de generació de cohesió dins de la coalició a través d'aquesta presa de decisió. Per tant, la decisió última és una decisió conjunta i que, per tant, representa les diferents sensibilitats, tot i que, evidentment, doncs, hi ha diferents opinions, totes són respectables i totes són tingudes en compte, i treballarem perquè totes elles doncs, puguin també formar part de l'enfoc que estem donant. Us preocupa que això generi un desgast? Perquè ha sigut una cursa molt de fons, hem passat aquí diversos mesos. Us preocupa que això generi un desgast entre els dos partits o entre la pròpia militància?
crec que és un risc que hem de cuidar i que hem de buscar que no passi, però alhora doncs, també crec que som una formació que a l'estar en coalició, en ser la primera legislatura a la que ens presentem, doncs, també estem en un procés de maduració en el que també aquests processos ens ajuden a treballar internament totes aquestes qüestions. Ara, abans ho comentaves, que havien acceptat algunes de les propostes que vosaltres fèieu per tirar endavant aquests comptes, però també vosaltres demanàveu un respecte, un cert respecte. És això que ha fet trencar la confiança en aquestes negociacions i apostar definitivament pel no? Sí, bàsicament ha sigut això i també el fet de que tu introduir unes mesures dins d'uns pressupostos no t'assegura la seva implementació. El que t'assegura la seva implementació és la confiança que hi tens, no? en l'equip de govern i en que això es faci així. Per tant, creiem que la introducció de les mesures és una qüestió que no acaba aquí, és una qüestió que seguirem treballant i seguirem treballant per tenir la confiança també de que aquestes mesures un cop s'introdueixin s'implementaran. Per tant, han sigut una mica les dues qüestions. També en les mesures que ens havien recollit a nivell de la negociació de pressupostos, doncs també hi trobàvem coses que no eren tan triomfalistes, no? com alguns discursos que han sortit, perquè si tu algunes mesures que són novedoses o que són importants, no? Com és un dentista públic, per exemple, o un veterinari públic, que eren serveis que plantejàvem que comencéssim a posar la primera pedra per poder treballar per tenir-los, doncs són serveis que no es poden fer sense recursos pressupostaris, per exemple, i que per tant eren situacions una mica que ens generaven doncs una certa desconfiança i també problematitzàvem la capacitat de compromís que hi havia amb aquestes mesures. Després n'hi ha altres com és l'eliminació de la plataforma del Miracle i la renaturalització d'aquella part de la platja que creiem que els compromisos que han sortit públicament doncs s'han de poder fer efectius i que hi hagin pressupostos o no, doncs és una situació conjuntural, però que si el compromís polític hi és, estem segures de que hi haurà la manera, perquè la manera és el modificatiu de crèdit i serà el primer que demanarem. Això i la paralització de la residència Domus 6, que d'aquesta manera doncs, es podria oferir tenir una residència pública a Tarragona i que fossin pioneres en aquest tipus d'equipaments. Per tant, pel que entenc, que en els pròxims modificatius de crèdits que hi hagi, les vostres peticions per aprovar-los o per facilitar la seva aprovació seran això, l'enderrocament de la plataforma del Miracle i la paralització d'aquesta residència. Començarem per aquí. Seran les primeres. Les propostes que hem plantejat a la negociació de pressupostos són propostes que portem construint des de l'agost, de forma participativa, hem comptat amb entitats, hem comptat amb ciutadania, amb militància, i hem buscat quines són aquelles coses claus que podem fer per seguir endavant en la construcció d'una ciutat més social, més cuidadora, més feminista i més sostenible. Són mesures que en alguns casos continuen polítiques que ja teníem i en altres doncs, són qüestions noves que s'han detectat en postpandèmia o en la situació de pandèmia que tenim. Per tant, són el nostre full de ruta i serà el full de ruta que seguirem durant tot aquest any per fer propostes a nivell pressupostari, fer propostes a nivell polític i fer propostes de que tot això es pugui tirar endavant. Per tant, simplement és un tancament de la via pressupostària, però és un seguiment de la via de compromís i de absoluta defensa de les propostes que hem construït conjuntament. I full de ruta vol dir línies vermelles? Full de ruta vol dir propostes, vol dir qüestions que s'han de fer, que creiem des del nostre espai polític que són imprescindibles i que per tant lluitarem fins al final perquè siguin implementades. Parlàvem de la pèrdua de confiança, has comentat que aquesta confiança s'ha de recuperar, com es pot recuperar? Amb gestos, amb escolta, escolta activa i amb la possibilitat doncs, de que aquests compromisos i aquestes qüestions que realment es veien possibles de realitzar, doncs, que es busqui la manera amb la que es pugui realitzar. Nosaltres estarem aquí per poder seguir ajudant i seguir fent que tot això tiri endavant i aquest és el nostre compromís. El conseller Javi Puig ha sigut el portaveu de l'equip negociador i l'altre dia, just el dia després, no feia ni 24 hores que havíeu anunciat que votaríeu en contra d'aquests pressupostos, deia això. No ho sé, escenificacions de dignitat universal que poden estar bé en molt petit comitè, però la ciutadania se'ls en refoten. El que la ciutadania vol és que resolguem problemes i que ajudem a fer millor la vida dels nostres veïns i veïnes.
Creiem que aquestes propostes, 78 propostes, posaven en valor tot això. Ho deia dient que s'havia entrat en un altre paradigma polític i que potser ja, així com abans s'aproximaven primer a vosaltres i éreu la seva primera opció, això ara canviaria. Com ho veus? Jo crec que en aquesta declaració hi ha una qüestió molt important, que és que ell parla de que s'entra, no, en aquesta part de dignitat, no, de que això pot ser com diferent de la utilitat, no? O sigui, nosaltres creiem que el govern té la responsabilitat de fer que la resta de forces polítiques, quan siguem útils, també siguem dignes. I aquesta disjuntiva, doncs, planteja un escenari complicat, no? per una possible, un possible acord o una possible ajuda, no? Que obre el ventall cap a altres forces polítiques. Bé, nosaltres seguirem treballant i seguirem endavant i seguirem proposant mesures. Ho hem dit moltes vegades, creiem que amb l'oposició s'ha de comptar i que creiem que els consensos de ciutat són importants. Estem segures que les nostres mesures portaran consens, estem seguríssimes, i que per tant poden ser un vehicle perfecte per poder trobar aquests consensos de ciutat. Estem segures que aquestes mesures que fan que Tarragona s'inclini més cap a mesures d'esquerres o mesures socials que d'inici doncs no estan recollides, doncs creiem que seran coses que podran portar aquest consens i que podran aportar una possibilitat de reforç, no, de les polítiques. Creiem que és una bona manera de fer política. Nosaltres, estant al govern, sempre ho hem buscat, que hi hagi mesures de consens. Creiem que és una cosa que s'ha criticat molt i que falten ponts cap a la ciutadania, falta ponts cap als diferents grups municipals, i nosaltres seguirem disposats i disposades a fer aquestes propostes i a que aquestes siguin fortes i puguin incloure's. L'altra cara de la moneda d'aquestes declaracions era l'exalcalde de la ciutat, Josep Fèlix Ballesteros, que ahir visitava Ràdio Ciutat de Tarragona i comentava precisament això. És veritat que admiro la fortalesa de la senyora Carla Aguilar, que jo no la coneixia, i s'ha revelat una persona amb principis forts i amb criteris ferms, no? Hermán Pinedo escoltava aquestes declaracions i just escoltar-les feia un tuit dient que havia pres una bona decisió en sortir del partit. No sé com ho veus tu. No coneixia aquest tuit. Sí, sí, ahir just vam treure el tall d'aquestes declaracions i Hermán Pinedo ja va fer aquest tuit. Ho veus així? Ho veus negatiu? Que el PSC potser ara es vulgui apropar més a vosaltres? Nosaltres tenim el nostre camí i la nostra posició i celebrem sempre que hi hagin altres grups, doncs, que ens recolzin, però nosaltres tenim el nostre propi full de ruta i tenim les nostres eines per poder fer aquestes propostes i per tant, doncs, agraïm les mostres de reconeixement o de reforç. Dir també que és una qüestió que no és només meva, sinó que és una qüestió que hem pogut resoldre entre totes i que el mèrit o la situació en la que estem, doncs, no és només meva, però s'agraeix. I bé, anem acabant, Carla, però abans la sensació una mica és que per vosaltres, per En Comú Podem Tarragona, lo fàcil hagués sigut abstenir-se, facilitar els comptes. Creus que hagués sigut la posició fàcil, hagués sigut molt més fàcil que aquest no? Bé, crec que era una situació complexa més que fàcil o difícil i sempre, doncs, teníem riscos, no? El repte era trobar una posició que fos coherent amb nosaltres mateixes i que poguéssim sentir-nos identificades, no? I crec que s'ha trobat i que sobretot el que està per damunt de tot és, que ho he dit moltes vegades però ho torno a dir, és la lluita per tirar endavant, doncs, les nostres polítiques. I això és independent de la manera com ho fem. Si veiem que en aquest cas la via pressupostos, doncs, s'ha esgotat, doncs seguim buscant una altra, i estàvem també ja en un moment, doncs, que s'havia de prendre una decisió. Les coses, doncs, estaven així. I ja per acabar, la pregunta obligada, quedaran 15 mesos per les eleccions municipals, et veus liderant un espai polític un altre cop com el de Tarragona en Comú? Jo crec que estem en un moment de reforç del nostre espai i en un moment en què estem podent explicar molt bé, doncs, quines són les nostres propostes.
Jo sí que em veig, però sempre això està en mans de la militància, així que serà ella qui decidirà de quina manera seguirem en la propera legislatura, però el que està clar és que hem de seguir treballant i que jo estic a disposició per poder seguir treballant. Moltes gràcies, Carla Aguilar, consellera d'En Comú Podem Tarragona, per venir als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona i poder parlar una estoneta més àmpliament tot aquest serial dels pressupostos que hem viscut aquests últims dos mesos. Moltes gràcies a vosaltres.